El mes de maig de 1244, Zayan, l'últim rei musulmà de la taifa de Daniya, signava al castell de Bairen, davant el rei cristià Jaume I, la rendició pacífica del castell de Daniya i la de tots els seus territoris i alqueries dependents. Aquesta rendició i l'ocupació consegüent de la nostra zona pels exèrcits de Jaume I va significar el desplaçament de tota la població musulmana dels grans nuclis de població com Denia, Pego, Xàbia, Calp i dels estratègics, com Murla. I el que és pitjor, va significar també la imposició immediata d'un estricte règim feudal, transformant les alqueries en senyorius i nomenant amos de les cases i de les persones, a nobles, comtes i marquesos, i convertint els habitants musulmans en serfs, baix un règim estricte de semi-esclavitud. Un gran desastre per a la població autòctona. La part positiva, per dir-ho d'alguna manera, va ser que aquesta conquesta va posar el germen del món que coneixem avui i, a més, va obrir pas a la fundació, sobre l'any 1330, del poble del Verger, sota el rang de senyoria i amb tots els seus habitants en règim d'emfiteusi, serfs sotmesos al seu senyor feudal. Jaume vivia al carrer del Forn i ell i tota la seua família treballaven en la terra. Des de la conquesta de Jaume I, en 1244, havien passat moltes coses, però cap de bona. El poble encara tenia memòria de quan l'exèrcit cristià de Jaume I es va presentar al castell de Bairen i totes les alqueries del Segària i de la vall del Girona es van posar a tremolar. Mort de por, Zayan, l'últim governador musulmà de Denia, es va traslladar amb una barca fins a Bairen i va intentar canviar els territoris de Denia per l'illa de Menorca, oferta que no va ser acceptada per Jaume I. El cas és que, a meitat de maig de 1244, quan Jaume i la seua família encara vivien en l'alqueria de la Cremadella, l'exèrcit cristià prenia possessió de les nostres terres, i les alqueries van ser repartides entre la tropa invasora. De la nit al matí, Jaume i tota la seua família van passar a ser moriscos. També recordaven que, després de la rendició pacífica del Zayan, no li ho van posar fàcil a Jaume I, i com es van sublevar contra les imposicions feudals, encapçalats pel cabdill Al-Azraq, que va sublevar les valls de Gallinera i Alcalà, i mai es va rendir, fins que va morir davant les muralles d'Alcoi. Donant lloc, segles després, a les cèlebres festes de moros i cristians. Encara tenien memòria de quan la Guerra dels Dos Peres, el 1359, la flota aragonesa va obligar a la castellana a tocar terra a la desembocadura del Girona, a l'Almadrava, amb el consegüent mal de panxa de tots els pobles del voltant. I, sobretot, el mal any que van passar quan, a primers de gener de 1365, el rei castellà Pere I el Cruel va vindre a Denia a fer guerra. En los lugares d'aquella comarca. Jaume i la seua família, malgrat lo pobres que eren, van patir el pillatge del nou exèrcit invasor que els va furtar totes les cols del bancal que tenien a la partida de les Sots. I quan al rei castellà se li va ocórrer fortificar Denia, Jaume i el seu germà es van passar tot l'hivern transportant pedres per a construir la muralla del castell,
I el pitjor de tot, encara no sabia parlar bé el valencià i va haver d'aprendre el castellà per entendre el que li dient i que no s'enfadaren. Eixe dia, Jaume venia de regar un melonar que tenia a les hortes de l'Alqueria del Real, al camí de Mirarosa, i en passar per la mesquita. Com era migdia, es va parar a resar un rato. Després de la conquesta, els cristians els havien promès que respectarien la seua religió i la seua cultura i, de moment, així era. Encara que, molt primerencament, l'any 1311, ja se'ls va prohibir la crida pública a l'oració. Però, la veritat és que ells continuaven vestint les seues mateixes robes i practicant la seua religió en la mesquita, que estava al carrer Príncep d'Astúries. En eixir de la mesquita els van avisar que l'administrador de Francesc de Vilanova, el senyor del Verger, havia vingut al poble a cobrar les rendes de la collita. Després de la invasió, els van dir que el nou senyor feudal del Verger tindria el domini directe de les cases i els camps i el vassall mudèjar o morisc, només el domini útil. Joan i la seua família no entenien el significat d'aquesta frase, però el que sí que van entendre, de forma clara i transparent, va ser que els van obligar a entregar al senyor la meitat dels fruits i una tercera part dels cereals quan feren la collita cada any. I a més, l'alqueria del Verger havia de regalar per Nadal al senyor feudal 6 gallines, una arrova de mel, 2 arroves de panses i 6 dotzenes de margallons i un fum d'altres impostos que Jaume no sabia ni pronunciar, com el morabatí, el besant, el dret de l'alcaídia, el dret de gallines, el terç d'elma i les regalies. Una gran injustícia i una ruïna cruel. El cas és que, quan se'n va anar l'administrador del senyoret amb els carros carregats de melons, Jaume i els seus amics van baixar al riu a prendre el bany en una de les dues piscines públiques que tenia el Verger. En aquesta ocasió se'n van anar al toll de la Pedra del Gat, perquè temien que si anaven al toll de Catxan, els xiquets de Miraflor els sorprengueren mentre es banyaven. La setmana passada havien fet arca i la cosa no estava per a bromes. Eren tots amics, però tirar-se pedres al cap era el seu esport preferit. I així, patint i maleint, va anar passant la vida de Jaume i la seva família fins a entrar en el segle XVI. La primitiva tolerància que van demostrar els conqueridors cristians al principi va anar tornant-se, poc a poc, en una gran intransigència i incomprensió cap a la població autòctona, que era la musulmana. Per a postres, les notícies que arribaven de fora no eren gens bones. El 2 de gener de 1492, quan el Verger manava mossèn Joan de Tous, Boabdil, entregava als reis catòlics el regne nazarí de Granada, el darrer reducte musulmà a la península. Clar que hi ha que dir que Jaume i els seus veïns del Verger mai van demostrar intenció d'integrar-se a la nova cultura i religió dels conqueridors i que, molt al revés, mai van abandonar les seues costums i la seua fe. I el que és més greu, la creixent pirateria barbarisca al Mediterrani va començar a relacionar-se amb els moriscos. El segle XVI que entrava marcarà el final de la tranquil·litat dels habitants musulmans del Verger. En eixe segle es va acabar de coure l'expulsió dels vertaders propietaris d'estes terres. Els hispanoromans, islamitzats. Nota aclaratòria sobre les nostres festes de moros i cristians, perquè hi ha qui encara no té clar què celebrem en realitat. Des del 711, en què Tarik va travessar l'estret de Gibraltar per invadir la península ibèrica, fins
fins al 1492, en què Boabdil va rendir el regne de Granada als reis catòlics, van passar 800 anys. A més, els moriscos van conviure a aquestes terres fins a l'expulsió de 1609. En total, 9 segles en la península ibèrica de coexistència, en què va haver períodes llargs de pau i altres de guerra, fins i tot entre regnes de la mateixa religió, en innumerables moviments de fronteres. Al segle XIII, el captil moro Al-Arraq, senyor de les valls d'Alcalà, Gallinera, part del comtat i més, es va alçar en contra de les condicions abusives imposades pels cristians invasors de les nostres terres. Cal recordar que la versió que ens arriba és la del bàndol vencedor, sobretot del llibre dels fets de Jaume I. Les festes de moros i cristians que nosaltres celebrem són una evolució del desfile de la victòria de les tropes de Jaume I després de derrotar Al-Arraq prop d'Alcoi a començament de maig de 1276, encara que es fa coincidir en el dia de Sant Jordi, 23 d'abril.